El conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, ha anunciat la incorporació aquest mes de març de 8 nous efectius de Mossos d'Esquadra a la comissaria de Santa Coloma de Farners, que serviran per reforçar la presència policial a la selva interior. En el marc d'una reunió amb l'alcalde de Riells i Viabrea, el conseller ha destacat que aquest augment permetrà tenir la dotació més gran de la darrera dècada a la zona. Aquí s'ha fet un esforç molt important per part del govern municipal de posar mitjans des del propi Ajuntament al servei de la seguretat, també pel tema de les ocupacions, que s'ha intervingut d'una forma molt decidida, amb resultats molt bons, perquè en aquests moments s'ha aturat molt tot aquest procés que inquietava molt els veïns i veïnes. D'això en vam parlar aquell dia. I també nosaltres ens vam comprometre a dir, és lògic, en correspondència amb el que s'està fent des de l'Ajuntament, des de aquesta priorització dels temes de seguretat, que també des del govern, des de la Conselleria d'Interior, a l'ABP, a la Comissaria de la Selva Interior, doncs s'hi aboquessin més mitjans, s'hi aboquessin més recursos. I en van venir 6 efectius nous fa un temps, i ara se n'incorporen 8 més. De fet, aquest mes de març s'han incorporat de la nova promoció més agents més. Més agents més que són de la nova promoció, que són persones joves, per tant, amb molta empenta, i que reforçaran molt la comissaria, que permetrà doncs treballar més pels veïns i veïnes, més per tota la comarca, i amb més col·laboració també doncs amb les persones que es dediquen a la seguretat a l'Ajuntament, vigilants en aquests moments, en procés de canvi, no? És cert que fa uns mesos, quan va venir per primera vegada, nosaltres teníem unes inquietuds que anaven fins i tot més enllà de les que hi ha en el nostre entorn per la pròpia idiosincràsia del municipi, amb tantes urbanitzacions i entrades i sortides. Els fets delictius sempre els hem tingut bastant controlats, però, per exemple, el tema de les ocupacions sí que era un neguit que teníem important. Això ho estem fent conjuntament des dels vigilants municipals, que ara ja estem en procés de passar a policia local. Realment avui, ara en aquests moments, tinc dos policies a l'acadèmia, i conjuntament amb Mossos. Mossos li vam reclamar al conseller més presència humana, més presència policial. Com ha dit el conseller, això s'ha dut a terme. És veritat que nosaltres no ens cansem mai de demanar. Ara demanem una comissaria més de proximitat. És un neguit també, no de Riells, sinó de diferents municipis d'aquesta part de la Selva Sud i de la Selva Interior. I, per tant, nosaltres, mentre puguem treballar en consonància amb el departament, només podem fer que agrair-ho i continuar treballant junts. Amb aquest augment de dotacions es podran reforçar el patrullatge i la proximitat als municipis de la Selva Interior.